que si hi ha alguna cosa que distingeix en aquest projecte és que és participatiu i que tothom ens implica. Quan en Toni Martínez ens va presentar el seu, els nostres nens van pensar que ells també volien dir la seva. Una vegada van tenir els resultats, van fer una carta per la senyora Valdesa, Naina Calvo, que molt amablement ens va rebre en el saló de ple. Això pels nens li vull agrair perquè va ser algo fabulós. A l'escola estava molt preocupat perquè a 100 metres de mi havia projectat un segon cinturó. No hi ha segon cinturó, ni ara, ja de Maduera, si ja s'ha de preguntar com els presides. De la carta que li varen dir a la Valesa quan va venir a l'escola. Nosaltres som l'escola de Sant Sardina i hem estat treballant amb moltes coses sobre el medi ambient. El reciclatge porta a porta, recollida d'oli, recollida de llumines, etc. També havíem pensat millorar el pla de mobilitat, posant noves propostes per a millorar el seu futur. Bé, aquí a Sant Sardina el que volíem fer era un segon cinturó. I nosaltres no volíem perquè, bé, a part, entre el paisatge que tenim, ens construiríem cases i ens llevaríem el paisatge. També, a part d'aquest projecte, també volíem fer un altre projecte que era com un centre esportiu i això. I després també, si hi hagués un centre esportiu, hi hauria més persones que estarien per aquí, més trànsit, això implicaria que no podrien sortir a jugar, aquestes coses. Els ciutadans de Sant Sardina ja ens varen posar en marxa, que no volíem, varen protestar i varen fer una manifestació. A nosaltres, ja no ciutadans de Sant Sardina, ens agradaria que feiessin una plaça un poc més gran de vores negre i que també feiessin aceres més grans. Una altra de les coses que ens agradaria seria que no hi hagués tant de trànsit perquè si poguessin caminar per tot sense tenir cap perill d'atropellar-nos i això, i poder jugar pel carrer. I ens agradaria tenir un pàrquing que s'entrava del poble on allà poguessin deixar els cotxes i així poguessin entrar a dins del poble caminant. També ens agradaria que fallessin un carril bici perquè nosaltres desplaçar-nos per Sant Sardina en bici i així evitaríem tant de cotxes. Estem aquí en el Col·legi Públic Maria Antònia Salvà i després d'aquest acte volem saber l'opinió de la gent que ha assistit. Bé, jo tinc una valoració molt positiva perquè és una barriada de Palma, Sant Sardina, que és gairebé un poble, que ha estat capaç de posar en comú les idees de tant de ciutadans per decidir que són i que volen ser de futur, no? I això planificarà entre tots. Això costa perquè necessita d'un esforç de tothom, de pensar, d'opinar, de decidir, però en altres institucions jo crec que ens serveix molt perquè por a decidir ho has de fer en base a el que pensa la gent. No? Jo crec que el ciutadà ha de ser molt actiu, no només per votar cada 4 anys, sinó que durant tota la legislatura ha de saber opinar i ha de voler opinar. I per tant... Jo crec que veure que tenim ciutadans i ciutadanes amb esperit crític, en col·laboració, amb ganes de fer feina i a més de manera constructiva, no? Mai instal·lats en el no perquè no, sinó anem a fer alguna cosa d'una forma diferent, ha estat magnífic, una gran experiència en la implicació de tots i totes, una lliçó i tant de bo la puguem repetir durant molt de temps. Crec que ha estat una festa de la democràcia i de la participació, on hem estat tots junts fent un acte de reivindicar un valor paisatgístic, urbanístic, de mobilitat, tots junts, la ciutadania, les associacions, els polítics, això és el que és la participació ciutadana, per tant, això no va donar més que bons resultats, per tant, és la línia a seguir i crec que d'això n'hem d'aprendre i hem de tirar cap endavant aquesta manera de fer. Estem molt contents. Estem molt satisfets perquè el nostre objectiu era que els nostres infants fossin autònoms i fossin capaços, amb sentit crític. Molt satisfets perquè hem pogut veure com el seu projecte, el petit projecte com a ciutadans que encara són joves, l'han pogut viure enmarcat en aquest projecte de ciutadania com és tot el que s'ha vist aquí.
Jo crec que la primera valoració és que ha estat un acte molt emotiu i això és molt important. I després també ens hem donat compte que les institucions participen en els desitjos dels ciutadans, que no són unes institucions llunyanes, que sinó que estan al servei i molt a prop del ciutadà. I això nosaltres com a escola els hem d'ensenyar als nostres alumnes. I ho tenen molt assumit, que ells han de participar a la vida ciutadana perquè són els ciutadans del futur.